Hola, molt bona nit. A les portes d'un cap de setmana, les últimes hores de la primavera, el que tenim per davant és oratge d'estiu. Ho veurem de seguida com de moment les previsions indiquen que la situació no canvia de manera significativa, tot i que la setmana que ve hi haurà més moviment pel que fa a les vesprades. També al final de l'espai d'avui els donarem un apunt astronòmic de què podem veure esta nit a les 22:35. De moment anem a fer també, diguem-ne, una miqueta de balanç. Ho farem de seguida de com ha sigut la primavera. La veritat és que la primavera hem tingut temperatures per damunt de la mitjana gran part de la primavera, sobretot en el mes de maig, quan tingueren pics de temperatura que van ser rècord, i en general ha sigut una primavera càlida a pràcticament tot el territori. Aquesta és l'evolució de la temperatura en els mesos de primavera. I també pel que fa a la pluja, el més destacable d'estos mesos ha sigut que ha plogut més del que és habitual en la zona nord del territori. Així veiem en color blau pluja per damunt de la mitjana i també cap a les comarques centrals. Ara bé, tota la zona sud i litoral de la València, sobretot cap a Alacant, la pluja en la primavera ha sigut inferior a la mitjana, per tant continuem acumulant dèficit de precipitació. I com diem, este cap de setmana donem la benvinguda a l'estiu de manera oficial. Pel que fa a l'estiu, el que tenim per davant és el dia 21 de juny a les 18:38. Aquí el que veiem és la distància del Sol a la Terra, que curiosament estem més llunyans en el mes de juliol que en el mes de gener i estem iniciant l'estiu. Recorden que el fet que siga estiu o siga hivern és causat per la inclinació de l'òrbita de la Terra. Així veiem en este gràfic exactament l'inici de l'estiu, el dia 21 de juny a les 18:38 i el final és el 23 de setembre. No sabem com serà l'estiu, recorden que el que sí que estem és l'estació més càlida, però les previsions estacionals de moment són models totalment experimentals. Recorden també que el dia més llarg és el dia 21 de juny, però no és el dia que tenim l'eixida del sol més matinera. Això va ser el dia 14 de juny, però tampoc és aquest dia el dia en què tenim la posta de sol més tardana, que serà el 28 de juny. Però sí que podem fer aquest tipus de celebració de la nit més curta i el dia més llarg este cap de setmana. I com bé comentem, recorden que el fet que siga estiu o hivern depèn de la inclinació de l'òrbita de la Terra en la seva rotació, més que la distància que tenim al Sol. Recordem que a hores d'ara estem més lluny del Sol del que estem al gener i que ara que nosaltres iniciem l'estiu, a l'hemisferi sud inicien l'hivern. Imatges de l'eixida del sol. Estos dies també tenim les eixides del sol més cap al nord-est de l'habitual. Estem en el punt més cap al nord i, de fet, a partir d'ara, a partir ja de la setmana pròxima, el sol anirà eixint cada dia una miqueta més cap a la direcció est i més cap al sud. Aquestes són imatges del dia d'avui que mostren el dia radiant que hem tingut amb temperatures que ja han arribat a superar els 35 graus a les comarques centrals. Ho veurem de seguida. Imatges i fotografies que mostren també, com hem comentat, la tranquil·litat meteorològica que hi havia ahir i avui, dies per a disfrutar d'activitats a l'aire lliure i del que haurem de preocupar-nos tan sols és de la radiació solar, que estem en els dies de més radiació i este cap de setmana, es comentaven des de Serra, la festa de la Cirera, el que haurem de dur és un bon barret i la veritat és que temperatures més que agradables i caloroses i horatge estable. I també imatges de platja que conviden al bany des de la zona de Xàbia, de la Granadella. Estos dies també imatges ja totalment d'estiu. I si volen fer un bany, recorden la temperatura d'aigua del mar. Com hem comentat, des de finals de febrer, principis de març, ha estat pujant. Valors que van estar al voltant dels 14 graus i hem tingut la pujada normal pel que fa a la temperatura de la superfície de l'aigua del mar. Esta és la mesura que hi ha a la boia de València. Va arribar a tindre un pic així de 21 graus. Hi ha una baixada en el mes de maig i hores d'ara, després de les tempestes d'estes últimes setmanes, han baixat també, però es manté al voltant dels 23 graus. De fet, l'efecte de les pluges s'ha deixat notar i observen en la temperatura que hi havia. El 9 de juny teníem temperatures per damunt de 25 graus i vegin vostès com després de les tempestes el que hem tingut és una baixada i este cap de setmana, si volen anar cap a la platja, la temperatura del mar estarà al voltant dels 23 graus. Continua dia a dia pujant. Recorden que el màxim el tindrem al final de l'estiu. I pel que fa a la situació meteorològica de les últimes hores, dominada per les altes pressions, poca nuvolositat, ahí tenim-la afectant tota la zona peninsular i de moment les borrasques es desvien cap al nord del continent. Fem una ampliació a la península i el que veiem és que sí que creixen alguns cúmuls en zones de muntanya, i aquests cúmuls típics després de la calor del migdia a les zones interiors, principalment muntanyes de Castelló, algunes zones d'Alacant, i aquesta nuvolositat continuarà apareixent el cap de setmana, però ja serà la pròxima setmana. Així veiem aquests cúmuls que han aparegut en zones de muntanya. De moment les condicions no són favorables per a que continuen creixent, però la setmana que ve sí que hi haurà més facilitat. La situació prevista. Demà al migdia el mapa isobàric el que mostra per a dissabte
és estabilitat. L'anticicló continuarà amb nosaltres i este mapa que mostra la distribució de superfície, el que comentem, veurem després, es manté l'estabilitat. Les màximes d'avui les repassem. Valors que ja han fregat els 30, a Castelló, Valldellós han tingut 28, Morella 25. Anem a la província de València, on han sigut més altes, valors que han superat en alguns punts els 34-35 graus. Per exemple, cap a la zona d'Anna o de Xàtiva, a la província de València, han arribat ja als 36, on tinguem 34. Gandia, Utiel, 33. València, les brises han parat la temperatura màxima als 28, però valors de temperatura molt elevada en general. I cap a Alacant també han tingut ja valors clarament a la província d'Alacant per damunt dels 30, 33 a Pego, a Villena, Alcoi 30 o Alacant 29. Demà seran una miqueta més baixos, però tornaran a pujar diumenge. Per tant, oratge estable i calorós. L'anticicló es manté, però demà afavorirà l'entrada de vent de llevant una miqueta més humit i això frenarà les temperatures però augmentarà la humitat. Tindrem un ambient una miqueta més bascós. Els mapes de símbols els veurem de seguida. Primer, recordar que hi haurà una radiació solar molt elevada. Com sempre fem, l'altura del sol al migdia és la més alta al mes de juny. I observen què passa al llarg del dia. El moment de més radiació solar sempre és al migdia solar. Recorden que estem 2 hores per davant. Per tant, si volen disfrutar del sol, amb precaució, però recorden que és entre les 2 del migdia i les 4 de la vesprada quan tenim més radiació solar. Així veiem la radiació que hem registrat. Migdia solar a les 2 de rellotge. Des de 2 hores abans a 2 hores després és el moment de radiació ultraviolada més alta i és quan cal extremar les precaucions. Un cap de setmana en el que el sol també serà protagonista. Bàsicament el mapa de símbols dominat pel sol, matí tranquil, temperatures màximes demà una miqueta més baixes que les d'avui, però ambient de calor. De vesprada ho veiem per províncies, no hi ha canvis. Entraran les brises generoses a partir del migdia a Castelló i, per tant, es mantindran, com hem comentat, unes temperatures una miqueta més baixes, però continuarà dominant bàsicament la calor i els pròxims dies continuarem amb més inestabilitat a partir de dilluns. Evidentment, a Castelló el que tindrem serà més núvols diumenge cap a les zones nord. Anem cap a la província de València. El que veurem a la província de València també és bàsicament sol, demà i després demà, vent de llevant que mantindrà l'ambient més agradable a les comarques costaneres. I cap a la província d'Alacant també, bàsicament demà, dominarà el sol amb el vent de llevant com a protagonista a partir del migdia. I els següents dies, ja hem vist una miqueta el cap de setmana de Castelló, però a la resta de tot el territori observen diumenge, dia de sol i de més calor. I el que hem dit, la setmana que ve hi ha més moviment, hi haurà més nuvolositat i tant dilluns com dimarts podíem tindre algun ruixatge, alguna tempesta en zones de muntanya, amb unes temperatures que encara serien més altes. Per tant, els primers dies de l'estiu, calor. Temperatures clarament amb tendència a pujar. Acabarem amb imatges i fotografies abans d'aquest apunt astronòmic. Esta és la imatge d'ahir de vesprada des de la vall. Es veia molt bé Júpiter, Venus i la Lluna. Avui la Lluna està més a prop de Venus. Si ho miren, veuran perfectament com està més a prop de Venus. Un dia radiant el que hem tingut. En aquests moments hi ha molt bona visibilitat en general. Tenim el cel pràcticament ras a tot el territori. Esta imatge també és de la zona de Cullera, que s'envia clara per Palomares. I com hem dit, ara, d'ací una hora, poden aprofitar, si miren per la finestra, veuran la Lluna. I al costat de la Lluna veuran 2 punts blancs. Un és Venus i un altre és Júpiter. I el que podem veure és l'Estació Espacial Internacional. Com recordem, veurem això, no això, veurem el reflexe del Sol en estos panells solars. És tan gran com un camp de futbol realment i orbita en 1 hora i mitja, fa una volta a la Terra. I hores d'ara n'hi ha 3 astronautes dins. El que veurem, el que hem de fer, no veurem a aquests astronautes, veurem aquest punt blanc en moviment, el que hem de fer és miren cap a la Lluna, entre les 10 i 35, al voltant de les 10 i 36, veuran Júpiter i Venus, i el que hem de fer simplement és esperar perquè entre les 10 i 36 i les 10:40 veuran un punt blanc en moviment que apareixerà per damunt de Venus i Júpiter i anirà cap a l'esquerra. Si volen aprofitar, ahí tenen este apunt astronòmic. Amb este apunt acabem, que passen una molt bona nit i que passen molt bon cap de setmana.